per mi, és una treballadora de la literatura, no? Una persona que dedica la seva vida a la literatura, perquè no tan sols escriu, que escriu novel·la, escriu contes, escriu teatre, escriu tot, toca tots els pals, però més això, si us informeu una mica sobre ella, que si revistes digitals, que si iniciatives a internet per intentar fer un blog, és una persona molt inquieta, que s'estima realment la literatura, i quan jo dic una treballadora de la literatura, ho dic amb tota l'honra i tot el valor que jo crec que té i que s'està perdent. Aquelles persones que dediquen la seva vida a la literatura, que volen viure a través de la literatura per traspassar als altres les històries, les bromes, els mots que porten dintre, oi? Ostres, és una de les coses més dignes que des del meu punt de vista es pot realitzar. Perquè us explico, la novel·la, diguem-ne que el fil amb el qual s'inicia és una escriptora, diguem-ne la Sílvia, que es troba amb una editora i li diu que tens alguna idea? Sí, tinc una idea per un llibre. Doncs per què no fem unes trobades i me'l vas explicar? Ja ens tira un dard, com veig que té tendència la Sílvia, dient, però començaré per al final. No, explica-me-la des del principi. Bé, d'acord, doncs ho farem així. I al llarg de tota la novel·la, que és una novel·la de personatges, és una novel·la de la història d'una família, o Soriguera, que es queda amb una sèrie d'elements que entren molt endins, a través d'aquest fil ens va dient, doncs això no m'ha agradat, i és molt sorprenent estar llegint una novel·la i que et trobis la veu de l'autora, ara sabrem si fictícia o no, amb l'editora, ara sabrem si fictícia o no, que van parlant sobre punts que potser tu com a lector has pensat, doncs a mi això no em quadra. I et trobes que cop que comença l'editora que li diu, Sílvia, això ho hauries de treballar. Doncs ho canvio, i ho pot canviar. Sí, diríem que podria ser una novel·la clàssica de forma, trencada constantment per aquests incisos d'editora-escriptora tan interessant. De fet, per no desvelar-vos res que no pugui ser, he agafat una frase que té a veure més o més amb el poema que es diu. Un dels leitmotivs al llarg de la novel·la, de totes les coses que van passant a uns i a altres, és res no és senzill. Res no és senzill. Una novel·la coral on hi ha molts personatges molt treballats, i parlem de la incomunicació. Clar, al parlar de la incomunicació, del poc que sabem transmetre i emetre, d'alguna manera estem plantejant què som, o sigui, què és allò que ens permetria que un altre ens conegués, per dir-ho d'una manera senzilla. És a dir, els personatges, una de les coses que m'ha cridat l'atenció del llibre, sí que evidentment veus la relació que els uneix, però com que això no és el de menys, és a dir, a través de com veu un personatge a l'altre, descobreixes més del que mira que no pas del que has vist. Llavors et vas construint mentalment els teus personatges, evidentment, a través de coses no dites, d'actes no fets, de carícies no realitzades, no? Podríem dir, de carinys no realitzats.